T'imagines? 200 baguets cada segon contra tu, a tota velocitat. T'imagines? Des del 1994, que aquí que ho veies, no veiem una riuada com la que ha provocat aquesta gana de juliol de 2025. Les aigües turbulentes són molt perilloses i, de fet, per aquesta raó, el primer que vam fer va ser fer missatges advertint a la gent que era millor no acostar-se i sobretot no intentar creuar els guals, ni els ponts, ni del riu Foix, ni d'altres torrents o els seus afluents. Els rius són hàbitats flexibles i això vol dir que la seva morfologia és dinàmica, sempre està canviant. La seva vegetació també és flexible, també és dinàmica, també està canviant de lloc o de forma o d'estructura constantment degut a aquestes pertorbacions. I aleshores el problema és que nosaltres ocupem amb estructures rígides aquest espai. El riu el que necessita és que li donem espai perquè ell pugui desenvolupar la seva morfologia dinàmica, fer talussos, fer meandres, fer platges i d'aquesta manera frenar l'escorrentia, perquè és l'escorrentia la que ens causa danys tant humans com materials. Aquesta turbulència sempre es cobra víctimes. De fet, hem trobat moltíssims peixos de diferents espècies, sobretot a l'embassament del Foix. Hi ha molts peixos exòtics, com ara carpes, carpins, silucs, que van trobar la mort aquest dia. Segurament alguns animals terrestres que van tenir mala sort també van morir. El problema és a la terra nua, neta. És que s'erosiona amb facilitat. I el problema de les estructures rígides és que es descalcen. L'aigua erosiona la terra que l'envolta i al final fragmenta aquestes estructures rígides. El pont del Salze, o pont de les Estoreres. Més que un pont era un gual. Ha quedat totalment cegat. Aquí hi ha hagut una sedimentació de còdols i de pedra que venen de més amunt. Aquí hi ha hagut la fractura. I ha fet un gorg. I aquí veieu. Voleu veure com ha sobreviscut els hàbitats naturals del Foix a aquest fenomen natural? I aquest talús va col·lapsar. Això és un fenomen també molt freqüent que s'ha donat moltes vegades i que la veritat és que dona a aquest tram del Foix un relleu característic. Ja veieu que el bosc de ribera, com sempre hem dit, està molt ben adaptat a les riuades. I aquí veieu la freixeneda de la desembocadura del Foix, que ha sobreviscut sense pena ni glòria. S'hi ha de comptar algunes baixes, els freixes petits, sobretot que es van plantar fa uns anys, però el que són les freixes silvestres que han sortit sols i que fa molts anys que estan, doncs han resistit la riuada gràcies a la seva flexibilitat, gràcies a les seves arrels, adaptades a aquest tipus de condicions. I no es pot dir que aquesta formació vegetal hagi causat més danys ni hagi produït cap problema, sinó que al contrari, ha estat lluitant contra una força de 200 metres cúbics per segon i ha estat atrapant mogollon de sediments i evitant que hi hagi més escorrentia i més danys. Aquesta adaptació a les pertorbacions pròpies de la ribera no és que sigui perfecta. Aquesta morta va lluitar fins al final. Aquesta pertorbació que suposen les riuades selecciona els peixos.
matant alguns, vinclant altres que es refan, i només alguns exemplars assoleixen el port adult. Ens trobem a la Roureda Centenària de les Bassetes, arbreda d'interès local. Aquest espai natural ha aconseguit sobreviure quasi intacte a una riuada històrica, a la juliol de 2025. En aquest punt on estic jo ara, abans d'ahir hi havia 3 metres d'aigua i passaven més de 200 metres cúbics per segon. Un dels fenòmens més importants que té això de les riuades i en general el comportament ecològic dels rius és el transport de sediments. És així com es fan les planes. Aquest transport de sediments contribueix a impermeabilitzar la llera i de fet s'han format basses temporals, aquests dies de calor, en llocs on abans mai s'hi formaven.